Hola, bon dia. Avui hem estat en roda de premsa per presentar la incorporació de Julia Álvaro a la nostra llista electoral, que ve a reforçar el treball que hem estat fent durant 4 anys, molt de treball per una gestió forestal sostenible, per una gestió de residus transparent i eficient i moltes altres qüestions que tenim, els espais naturals, la lluita en general contra la contaminació atmosfèrica i dels aqüífers. En fi, hi ha moltíssim treball que fer i és per això que estem convençudes que la incorporació de Julià serà una aportació més a tot el treball que cal fer. En Podem entenem que aquesta campanya ha de versar respecte a un nou acord social que siga verd, que siga morat, que siga democràtic. Per això parlem d'un nou acord social que siga ecologista, feminista i democràtic. I cap altra persona més valenta en aquest sentit que Julià Álvaro per a formar part de la nostra candidatura. Jo tinc la sensació de que és una continuïtat del treball que he fet durant els últims anys, perquè durant aquests últims anys, moltíssimes vegades, la majoria de vegades, la coincidència ha sigut plena en Podem en tots els temes de qüestions mediambientals, les qüestions lligades a l'ecologia. Una coincidència moltes vegades més àmplia que la que vaig trobar en el si del govern en el que vaig estar més de 2 anys. I és important que la pota verda es reforce, perquè en realitat és la pota que d'alguna manera ha de significar aquest canvi de model econòmic, canvi de model productiu i aquest canvi de model de vida que hem de fer entre tots i totes per tal de salvar el planeta i el remat per a salvar-nos totes les persones. Perquè el futur és verd i és feminista. Sí que es pot.